Sabadell tindrà la primera empresa d'Europa que enviarà nanosatèl·lits a l'espai des d'avions i no des de coets. A la seu de Celestia Aerospace es farà el disseny, la producció i la gestió en òrbita i els llançaments es duran a terme des de l'aeroport de Lleida Alguaire. Els llançaments amb avions exclusius per nanosatèl·lits són més econòmics i consumeixen molt menys combustible. L'empresa donarà feina a un equip de 40 científics, enginyers i pilots i preveu ampliar la contractació a 350 professionals més.